Benvinguts una vegada més a l'escola virtual. Avui tenim aquí els panells. El primer que heu de buscar és el vostre mando. Com veieu, és un mando molt semblant al que poguéssim tindre amb una televisió. Li donem el power, el vermell, i engeguem el panell. Trigarà una miqueta. Surt la marca. Ara us explicaré les 5 maneres. La primera manera, la més senzilla, doncs fer servir el panell, com el que és un panell. Entrem al Google, entrem al navegador i cerquem, per exemple, pastanaga. Ens farà el text predictiu, ja surt pastanaga, perfecte. Fem la recerca i podem augmentar això una miqueta, amb el tamany gran. I doncs jo cercaria aquí com si fos al Google, com si fos el navegador de qualsevol portàtil, de qualsevol. Doncs jo vull aquesta pastanaga. Aquesta potser no, perquè queda una mica borrós, perquè penseu que els panells aquests són bastant grandots i queda tot molt pixelat a la mínima. Així que, no sé, buscarem aquesta. Una pastanaga molt xula. Segona manera, jo he cercat en el meu portàtil, amb temps, a casa, tranquil·lament, la pastanaga en el portàtil. I tinc aquí la recerca feta. La tinc directament a la pantalla. No he fet una descàrrega. És un cable HDMI, el veureu, perquè té aquesta connexió als dos costats. Connectarem un costat, l'única connexió que té HDMI al nostre portàtil, connectarem per aquí, i després la nostra pantalla, el nostre panell, té 4 connectors d'HDMI. Un per davant, que és el 4, és el quart, i teniu 3 per darrere. Connectarem en el quart. Connectarem directament, fixeu-vos que té una peça, ens connecta automàticament HDMI 4 i directament ens salta el que estiguem fent en el portàtil. Ens fa automàticament un clonatge. Tercera manera, en aquest cas jo tinc obert el Drive i tinc aquí, ja he guardat el dibuix de la pastanaga en el meu Drive, de forma que jo ara connectaré el Drive directament al panell i rescataré, recolliré, obriré, aquí surt això en genèric, no tinc bloquejar res, hauré d'entrar a la meva compte, hauré de donar-li inici a sessió. Si és el vostre panell, la vostra aula, podeu deixar la sessió oberta o podeu anar tancant i obrint. Doncs ara ens demana la vostra contrasenya, jo això ho trauré del vídeo, no passa res. Ara aquí, després de posar la contrasenya, donarà la benvinguda i ara li direu que sí accepta i ja tindreu el vostre compte. Tornarem, ara sí que ja vaig directament al Drive perquè ja tinc la compte posada i ja us hauria de sortir directament i jo vaig, com em surt directament a les últimes que he desat, he guardat, doncs ja tindria aquí la meva pastanaga. Si no, hauríem d'anar aquí a fitxers, doncs jo buscaria la carpeta on tinc, Mare de Montserrat, he fet una carpeta que es deia pastanaga, m'ho endreça alfabèticament, pastanaga, i aquí tinc el nou arxiu de la pastanaga. Quarta manera de poder veure el que m'interessa en el meu panell. Jo tinc aquí el portàtil i tinc un pen que he connectat, els connecto perquè veieu, el connecteu, el reconeix, el podeu obrir i li dieu que pot escanejar o no escanejar, això ja és cosa vostra, i tenim aquí al meu escriptori, tinc l'arxiu de la pastanaga que vull veure en el meu. Doncs ara obriríem l'USB disc, el pen, com li digueu, i deixaríem a dins, comprovem que està, si està aquí, la pastanaga, doncs ara la posarem en el meu panell. A davant tenim 2 connectors de USB disc, de pen, i a la part lateral tenim 2 més. Ho provaré en aquest aquí i veurem una mica el que passa. Ens demana dispositiu muntat, voleu obrir-lo, accepto. Em diu que si vull fer servir una aplicació o una altra, fotos, i aquí tindríem la imatge. Com podeu veure, podem ampliar. Cinquena manera de connectar el nostre portàtil amb el panell digital. Ara el que farem és fer servir l'aplicació que ens ve aquí configurada directament. Jo l'he connectat per HDMI perquè pugueu veure el procés que faig. Jo tenia el Bytelo Share
Vaitello Share, que seria, us deixaré un enllaç en la descripció del vídeo, seria aquesta pàgina. Us trobareu en aquesta pàgina, si aneu al Vaitello Share, des del vostre portàtil, des del portal d'aplicacions no l'hem cercat. Així que necessitareu entrar a la pàgina de vaitello.com. Us deixarem l'enllaç i entreu aquí. Aleshores, teniu les opcions de descàrrega. Jo ara li donaré aquí a descarregar. Com veieu, li donaré aquí, és aquesta, la que heu de descarregar. Li doneu i se'ls descarregarà. Després d'instal·lar, segurament necessitareu que us posem les credencials nostres. Quan tinguem instal·lat, tindreu aquesta aplicació instal·lada. I en aquesta aplicació l'obriu i simplement busqueu la part de la pantalla i aleshores aquí directament 533761. En aquest cas, això va canviant, ja us adelanto. Això va canviant, així que es van generant codis i us ho connectarà. I aleshores us donarà dues opcions. La primera és del vostre portàtil, veieu que s'envia a la pantalla, i la segona és des de la pantalla, el que estigui aquí, ho veuríeu des del portàtil. Aleshores, nosaltres escollirem del nostre portàtil, ho passarem a la pantalla. Ens dona dues opcions. L'opció de desktop és que et clona, et fa la mateix. Et fa això. En canvi, la d'Extend Screen és això, és una extensió. És com si tinguéssim, anem a provar l'extensió en aquest cas, a veure com queda. I fixeu-vos que tinc aquí el meu ratolí i jo fins aquí i jo em moc el ratolí cap a aquest costat i tinc el ratolí a la pantalla. Això seria extensiu. Anem a connectar-ho ara però duplicant. Li dono a l'opció de Screen to Share, o sigui cap allà, i li dono a l'opció de Desktop, a la primera, a la de l'esquerra, i li dono a Mirror. I aquí ja em salta. Quan vulgueu desconnectar haureu d'anar aquí dalt i donar-li aquí i des d'aquí sí que es pot desconnectar. Posem un vídeo, perquè la imatge del tema de la pastanaga doncs ara ja la tindríem perquè jo tinc al portàtil la meva pastanaga i ara l'estic projectant aquí i anem a veure el tema de l'àudio. Doncs imagineu-vos que jo tinc un vídeo, tinc la recollida l'altre dia aquí, saltaria directament, per tant no hi hauria cap mena de problema. En canvi, si feu la connexió amb el cable d'HDMI, haureu d'entrar aquí baix, us ensenyo, haureu d'entrar aquí baix i li haureu de dir, si connecteu per HDMI, en comptes veus, jo ara automàticament posa l'àudio al sharing, es configura automàticament. Doncs fins aquí, espero que us vagi molt bé, qualsevol coseta, paciència, chaito, adeu.